Tot està preparat perquè 20 ganxers emprenguen este cap de setmana la Maerà de Sumacàrcer a Antella, arrossegant més de 20 tones de troncs pel riu Xúquer. És una de les edicions que centrarà més mirades perquè enguany esta tradicional forma de transportar la fusta opta a ser patrimoni de la humanitat. Esta nit els mostrarem els preparatius. Este cap de setmana el transport fluvial torna uns segles arrere per a recordar una activitat econòmica molt important a la ribera del Xúquer, la Maerà. La baixada de troncs pel riu és ara mateix candidata a ser patrimoni immaterial de la humanitat juntament amb altres 5 països europeus i ho celebren amb esta exhibició. Una vintena de ganxers del Xúquer iniciaran demà la Maerà. Conduiran estes més de 20 tones de fusta en troncs per via fluvial des d'ací, des de l'illa de l'Esgoleja, en Sumacàrcer, en un viatge que durarà 2 dies i que acabarà a la sud d'Antella. Ritme frenètic per a construir navades, unes embarcacions rudimentàries amb què treballaven els ganxers del nord d'Espanya. Lo que hacemos es navatas, no bajamos las maderas sueltas. Entonces estamos construyendo una navata, como antiguamente se construía. Aquestes plataformes de troncs lligats tenen rems per davant i per darrere per no perdre la direcció dels corrents. Demà es veurà per primera volta al Xúquer. Mentrestant, el president internacional dels ganxers, l'alemany Frank Thiel, assaja el discurs que farà en acabar la Maerà. Con su noveno festival ha contribuido con éxito. El president dels ganxers del Xúquer analitza el recorregut de demà. Pot passar de tot. Nosaltres estem a mercè del riu. El cavall del riu n'hi ha prou corrent, jo crec que 5 hores sí que puguem arribar a la nostra destinació. En unes hores, estos troncs viatjaran per l'aigua d'un riu que és vist de festa en un cap de setmana on els ganxers tornen a ser els amos del Xúquer.